Hola, míster, bones. Bon dia, Alejandro Berzosa per a Tarragona Ràdio. Bon dia. Com està ara mateix l'equip de sensacions després de la victòria davant del Múrcia? Bé, animats perquè som conscients, com deia l'altre dia, que més enllà de la victòria el que cobra importància és el com, però això no serveix si no som capaços de donar-hi continuïtat, i això és el que volem tots. Per tant, està clar que si han set capaços de fer un dia, estan dient que són un bon equip i aquest camí hem de seguir. Almenys aquesta línia que està clar que estarem més a prop de que vagi bé que vagi malament, si som capaços d'anar repetint, millorant i consolidant el que volem ser com a equip. Sobretot en especial també si aconseguiu la segona victòria consecutiva, que seria una mica ja el fet de continuar la ratxa positiva i cap endavant buscant les posicions capdavanteres. El més important al futbol és guanyar, això ho sabem tots. Això ho podem comentar a qualsevol bar i qualsevol sap, que això és una realitat. Però és que l'important és el com. I és el com el que et farà estar més a prop de guanyar. I estic segur que som capaços ja et dic, de mostrar la nostra millor versió, de ser reconeixibles com a equip, que al final jo com a entrenador el que aspiro és a tenir un equip reconeixible, doncs estarem més a prop de la victòria, perquè una cosa és conseqüència de l'altra. Després hi ha factors incontrolables que té aquest esport, per això el fa tan maco, però està clar que per guanyar has de fer coses bé. Aquest cap de setmana us enfronteu al filial de la Reial Societat, un equip que prové de la Lliga Smartbank, que l'any passat estava a la segona divisió. És un equip jove. Com valores tu, què penses tu d'aquest equip? Què dificultats li podrà posar al Nàstic? Bé, per començar, perquè és un club que és un referent a nivell nacional i que té molt clar des de fa 10 anys què vol com a club i en què inverteix. Han apostat per una direcció, per un tipus de formació, per una metodologia, i això per mi és el que els fa més perillosos. Jo el primer equip de la Real, si no és el que més, és dels que més m'agrada veure jugar a futbol. I el filial és aquesta línia, però tenen clar que aquests jugadors estan per formar-los per arribar al primer equip. És un equip molt alegre, que juguen molt bé al futbol, molt bon peu, i que haurem de tenir energia i per tirar bones pressions i fer-los el partit complicat, perquè si es comencen a trobar i són còmodes amb la pilota, és un equip ben entrenat, amb bons jugadors, amb una idea molt clara, i que per sobre de tot és un club que té molt clar el que vol dels nanos. Juan Ramon de Tarragona, bon Raül. Suposo que un partit amb la Real, comentaves, un equip amb bon peu, que és ofensiu, que planteja partits amb alegria, o sigui, amb transició, també pot beneficiar el Nàstic, no?, per buscar una miqueta la fluidesa del joc que va tenir l'altre dia davant el Múrcia. Sempre és millor d'un equip que no està ficant al darrere per favorir la fluidesa del joc. Jo sempre ho he dit, prefereixo jugar contra molts bons equips, perquè són reconeixibles. I perquè a l'hora de preparar-los, els partits saps ben bé que et trobaràs al davant. I saps que si t'equivoques de mig metro una entrada en fals, saps que et pot condicionar. Però alhora crec que et permet a tu també jugar millor a futbol. I això, dintre de la desavantatge que jugues contra un bon equip i si tens una mala tarda ho poden fer passar malament, també tens l'avantatge de que el partit pot ser més de tu a tu, que no un partit si és dividit, que tu vols pressionar i el rival la tira cap a dalt i et separa més. Bueno, confio, com sempre, que davant d'equips així, ja l'any passat nosaltres estàvem bé. Sempre parlem una miqueta dels projectes de la tàctica i tal, però jo crec que, des del meu punt de vista, el partit de la Reial Societat és un partit per guanyar més des del caràcter i la personalitat de l'equip que no des del punt de vista tàctic? Sí, la tàctica... Bé, ja estem a lo de sempre. El que tinc clar és que tenim que ser pressionants. I per ser pressionants has de defensar espais grans. El més difícil del futbol. Em fa molta gràcia quan la gent diu, pressió, sí, pressió. El camp és molt gran. I tirar pressions altes estàs defensant espais grans. Per tant, els punts de partida hi han de ser uns des d'un punt de vista tàctic, des de certes posicions. A partir d'aquí, tenir la màxima energia i voluntat per fer-ho. I després, en pilota, tenir la personalitat i la creativitat i llibertat que jo crec que ha de tenir tot jugador de mig camp endavant. Però estic convençut que en pilota estem bé i som pressionants, tindrem moltes opcions de treure el partit endavant. Hi ha la baixa confirmada de Quintanilla, no sé com està Trilles, i si en cas de que no arribi al centre de Castelló jugarà, apostaràs pel Pol Domingo de central, que és una posició en la que tu no ha jugat massa partits.
El Marc confiem que arribi. Avui ha provat i està bé. A última hora tenim la baixa de Nil per un problema de cervicals o tortícolis, ha entrenat i no pot i ni viatja. La d'Àlex Quintanilla, que ja es va fer mal divendres passat, no va ser una qüestió tàctica, sinó que estava lesionat, i confiem que d'aquí a demà ningú es constipi. I l'última per la meva part, suposo que, com sempre, compleixes la filosofia de ser el davanter marca Juga, van marcar Pablo, marca Guillermo, la davantera la tenim clara, no? Amb Lupo apretant també per darrere, que això s'ha de dir. Pablo, Guillermo i 9 més. Ja ho has dit tu. Un davanter, jo he arribat a tenir un davanter que ha marcat 8 partits seguits. Yo no soy más delanteros, viven de rachas. Dicen, aviam, i ojalà demà fotin un més cada un. Estarem la mar de contents. Hola, míster. Hola. Eric Rosique, de Ràdio Ciutat de Tarragona. Jo volia preguntar una mica amb aquest rival, la Real Societat B, ha començat irregular aquesta temporada, encaixant molts gols però també fent-ne molts. El partit potser passarà per aquesta solidesa defensiva i poder no encaixar ja a Zubieta, que han tingut aquests 2 resultats positius a casa? La Real, si està regular amb ells, se la porta el Pairo. Perquè tenen molt clar el que volen d'aquests nanos. Aquí sí que juguen molt bé futbol. La porteria 0. Bueno, és una mica com el que dèiem abans de ser reconeixibles o no. El més important és que et generin poques ocasions, estaràs més a prop. Està clar que el balanç ofensiu aquest any, gols a favor, el tenim millor que l'any passat i gols en contra el tenim pitjor. Hem d'intentar equilibrar això. Ho hem d'intentar equilibrar i per això intentem ser un equip més pressionant, un equip que jugui al camp contrari, un equip que sigui més ofensiu, perquè també entenc que com més lluny defensis de l'àrea, més difícil serà, no? Però llavors també t'exposes a transicions, a errades, a duelos individuals, però sí som conscients que si trobem un equilibri amb el que és els gols en contra. I també volia preguntar per la bona notícia de la setmana, la renovació del Marc Álvarez. Com valores tu que un noi de la casa també hagi renovat amb aquestes 3 temporades i sobretot amb aquesta projecció que té el primer equip i en aquest inici de temporada? Bueno, que diu molt a favor del club, que diu que aquí sí que s'hi creu, amb la pedrera. I tenim un entrenador que sí que hi creu, i Raúl tota la vida ha fet debutar jugadors, quan se ho han guanyat. I em sembla molt bé que el renovin perquè se ho ha guanyat. I ara el que ha de fer ell és estar tranquil perquè té una renovació i continuar millorant per consolidar-se aquí i ja ser un jugador del primer equip. Però jo estic molt satisfet amb el Marc, estic molt satisfet amb el Monti, amb el Pol, i al final jo tinc una teoria, una màxima, que crec que tot equip, per molt que aspiri al màxim, hi ha certes posicions que poden ser nanos de casa. Ara, això requereix d'un procés, del famós procés. I cada jugador té una posició diferent. I el Marc unes condicions, i el Monti unes altres, i el Pol unes altres. I és qüestió de als entrenadors pagar uns peatges, perquè em fa molta gràcia, és molt maco, no, has de debutar, sí, però un jove, per fer-se bon futbolista, ha de tenir partits. Aquest peatge se la menja l'entrenador. I quan estàs jugant la vida. I jo això em fa sentir orgullós. Perquè llavors els nanos els fas que estiguin més compromesos encara amb el que volem i amb el club que estan. I amb això crec que diu molt del club. I ja l'última per la meva part, míster. També preguntar-te si s'ha treballat en aquests minuts finals que l'equip encaixa. L'altre dia sí que va ser més per l'encert del rival, però sí que s'ha treballat una mica aquesta concentració en els minuts finals que ha passat durant aquest inici de temporada. Bueno, però l'altre dia ja no va passar res, vull dir, aquell gol, bueno, treus el barret, el nano, felicites, és un xut de fora de l'àrea, quan està pressionat, li es treu aquell xut a l'escaire, després ja no va passar res més. Sí, al final els nivells d'atenció, però també a l'altra porteria, que abans havíem tingut el 4-1. És que ens fan gols als últims minuts, sí, però és que també hem tingut el 2-0-2 a Elda, l'altre dia tens el 4-1, aviam, a vegades és més important, mira, rematem la feina, fotem i llavors ja s'ha acabat. Però està clar que si toca defensar els últims minuts el que hem de fer és tenir els nivells d'atenció que vam tenir l'altre dia. Tot el que et va oferint el campionat t'exigeix i t'obliga a treballar.